Bueno, moltíssimes gràcies per acompanyar-nos en aquestes hores una mica intempestives també, perquè sempre estem en el dinar encara a la boca. Bé, jo per començar i abans de comentar evidentment el ple d'aquesta setmana, sí que volia, avui és el 25 de novembre, és el dia contra la violència de gènere, contra la violència contra les dones, i sí que volia també ressaltar aquest dia tan important, que és una qüestió no només de violència, d'injustícia, de la major injustícia, i especialment en un any que hi ha hagut una situació de confinament i que, evidentment, com ho estem veient en la majoria d'informatius, les denúncies i el patiment de moltes dones s'ha vist lamentablement incrementat. En tot cas, nosaltres ens sumem a les declaracions institucionals, participem dels actes també i, evidentment, estem al costat de qualsevol mesura, de qualsevol acció que vagi en l'eliminació d'aquesta xancla del masclisme a la nostra societat. Dit això, que crec que és una obligació en un dia com avui, sí que volia comentar alguns aspectes de ple. El primer és el dictamen del canvi de relacions de llocs de treball en l'Ajuntament, que senzillament ve determinat també per la decisió que es va prendre la setmana passada dels canvis també de tinents d'alcalde, que afectava a les dues persones després de l'alcalde més importants, per dir-ho tot, tothom és important, però més rellevants a nivell polític de tot l'equip de govern i sobre el que encara esperem una explicació que tornarem a demanar a l'alcalde, perquè evidentment l'única explicació que tenim és per millorar l'eficiència, però no ens explica si hi ha un canvi de projecte, què era el que no era eficient abans. En fi, crec que ell té la competència i la capacitat jurídica per fer aquests canvis, és l'alcalde i la normativa li permet, però té també l'obligació de donar explicacions a la ciutadania, i això és especialment important quan parlem d'una autoritat en una administració pública. Per tant, continuarem demanant explicació. En l'expedient, que és el número 11, es prenen diverses decisions. La primera és la creació d'una àrea, una àrea nova, la 8. Ja és la tercera que es crea en aquest mandat. Aquesta àrea resulta de la segregació, com sabeu, de l'àrea de serveis generals, la segregació de determinats serveis. Cal dir, i aquesta és la primera qüestió que ens estranya, que, com sabeu, el mandat passat vam tenir una empresa treballant tot el mandat assessorant-nos sobre tot el que havia de ser l'estructura política i tècnica. Van sortir moltíssimes opcions, però en cap cas aquesta havia sortit. Vull dir, aquesta és novedosa perquè no l'havien sentit mai, i creient que no està justificada. Cal assenyalar, com segurament coneixeu, que l'àrea és l'estructura bàsica a nivell tècnic organitzativa d'aquest Ajuntament. Una àrea comporta un tinent d'alcalde o una tinent d'alcalde, un director o directora i una estructura també econòmico-administrativa i estratègica. Aquí ens diuen que únicament posen, el tinent d'alcalde serà el mateix que serveis generals, però que únicament posen una direcció. Aleshores, encara ho entenen menys, perquè si realment crees una àrea, el que no entenen que se la deixi sense estructura per aquest 2021, i que si es vol potenciar l'acció d'aquests serveis, no cal posar una direcció. Ja hi ha una direcció de cap de servei, per tant, el que caldria fer és potenciar la seva acció i dotar-la de recursos. Per tant, no ho entenen. La justificació a la defensiva que sembla que es fa és que no incrementa el cost de diners, i realment jo crec que per aquí va una mica la cosa, per no justificar increment, però tots sabem que en aquest mandat s'ha incrementat respecte al del mandat anterior, al de final de mandat, s'ha incrementat el cost de l'estructura política i directiva de les àrees. Aquest cost de l'elit i de la direcció s'ha incrementat en 1,5 milió. Per tant, per aquí van una mica les coses.
Per tant, no entenent aquesta creació, no la veiem justificada i menys per un procediment d'urgència com ho estem veient que ens ha arribat. Va entrar l'expedient per urgència en la comissió informativa, en uns expedients, també uns informes tècnics que pràcticament no justificaven res, que no deien res. Ara hem vist que han modificat en la convocatòria del ple, aquests expedients s'han modificat i bàsicament el que diuen és que és per als efectes del Covid. Clar, això ens ho hauran d'explicar perquè l'efecte del Covid, que ha sigut i està sent molt important, però afecta a tothom i a totes les àrees, creiem, i demanarem més explicacions. També suprimeix, com sabeu, es crea aquesta direcció d'aquesta àrea i aquesta àrea i es suprimeix la direcció d'empreses municipals i concessions. Curiosament, aquí sí que hi havia una recomanació de l'empresa de que era un element a potenciar. Era un element a potenciar perquè, com sabeu, aquest ajuntament té un holding molt potent d'empreses i també algunes concessions molt importants. Fins ara el que hi ha és una visió molt parcial perquè pengen de diferents serveis i per tant no hi ha una gestió que era el que pretenia aquesta direcció, una gestió política i tècnica global, aprofitant les sinergies que es puguin generar. Des de l'empresa assessora del mandat passat i també es parlava inclús de crear una regidoria per a aquest concepte, perquè creiem pel volum econòmic que mou aproximadament uns 100 milions d'euros, entre el conjunt d'empreses i les concessions més importants, es veia oportú que precisament es creés aquesta direcció general que estava creada, que a més l'alcalde i aquest equip de govern la va continuar en el principi de mandat i fa només un mes aproximadament hi havia una persona que ara està el tècnic de referència, el director, és la persona que ara ocupa la direcció de presidència, però que fins fa un mes ahí estava. A nosaltres una mica aquesta urgència i tot això ens dona la impressió que és una mesura improvisada i sense cap criteri tècnic ni de gestió i bàsicament el que sembla que es fes és per justificar la creació de l'altra direcció i que no assumeixi més cost, per una qüestió purament economicista. Per últim, també el que fan és que canvien els directors i directores de 4 àrees i bàsicament implicades en els canvis de tinents d'alcalde que abans comentava. Nosaltres no valorem ni qüestionem la capacitat de l'equip de govern per fer-ho, de cap manera. Ni valorem ni qüestionem la vàlua de les persones, dels tècnics ni dels polítics. Aquí no entrem. Creiem que no és el moment. Per tant, no és una qüestió d'això. Però creiem que en un moment com l'actual, canviar els màxims òrgans de decisió d'una àrea, com és el polític i la direcció, ens sembla una temeritat. No perquè no tinguin preparació, no perquè no tinguin capacitat, però tots sabem que estem en la tercera ciutat de Catalunya, que qualsevol persona, per molt especialitzada que sigui, ha d'anar allà i necessita mesos per situar-se, per controlar, per conèixer l'ecosistema econòmic, polític que s'haurà d'afrontar allà. Tot això es canvia ara, en un moment de pressupostos i de reactivació. Ja dic, creiem que és una temeritat i sense qüestionar per res la capacitat de les persones ni la capacitat jurídica de l'equip de govern per fer-ho, creiem que és una mesura que respon segurament a una casuística que necessitem, que esperem que ens expliquin, en la comissió informativa no va ser així, però que evidentment difícilment respon als interessos de la ciutat. Per tant, esperarem a veure què es diu, però nosaltres creiem, com deia, que és una temeritat, que es canvie la direcció política, que es canvie la direcció tècnica, les dues persones que tenen la màxima responsabilitat en aquestes àrees i que es canvien per persones
que segurament que coneixen l'Ajuntament, que algunes han demostrat la seva vàlua, que no qüestionen, però que s'enfronten a un escenari completament nou. Per tant, nosaltres aquestes mesures, ja dic, no les compartim i les veiem temeràries i esperem que ens expliquin molt bé quin és el raonament i quines són les causes profundes que han motivat aquest canvi. Bé, també presentem diferents propostes de resolució que us comentaré ara entre el portaveu, el Marc, Armengol i jo. Jo comentaré en principi la del pacte per l'ocupació. Hem vist durant aquest darrer mes una sèrie d'accions en aquest sentit que creiem que exclouen, com s'han queixat els protagonistes, als sindicats. Crec que el moment exigeix que sumem, no que deixem fora a la gent, i em refereixo concretament a aquest acord de signatura Secot i Ajuntament del programa Terrassa aposta per l'ocupació. Aquest és un programa que, com sabeu, ve de lluny, ve del 13, de l'altra crisi, en la que realment per millorar l'eficiència, per també una millor gestió dels recursos que són limitats, es va arribar a aquest pacte de l'ocupació per distribuir-se les accions. El que no entenem que en aquests moments no en tingui en compte la part social, els sindicats. Per tant, creiem que cal revisar-ho, cal que aquest òrgan tingui unes reunions periòdiques i cal que es compti amb tothom, perquè si no sumem difícilment podrem arribar als nostres objectius. Per això hem presentat aquesta proposta de resolució, que el que demana bàsicament és que es reactivi el pacte per l'ocupació de Terrassa i que, evidentment, es reuneixi periòdicament per tal de poder ser d'utilitat a la ciutadania, especialment en un moment tan difícil com el que estem i en un moment també que el que ens cal és molt units, molt junts, abordar la reconstrucció de la ciutat. Bé, les altres li donaria la paraula al Marc, que ens comentarà. Molt bé, gràcies Alfredo, bona tarda. Jo comentaré 3 propostes de resolució. La primera fa referència al projecte Barris Sostenibles. Com sabeu, com us podeu imaginar, perquè sou ciutadans de Terrassa, les ciutats neixen, creixen, a vegades de forma ordenada, a vegades de forma desordenada, i les ciutats envelleixen, amb la qual requereixen d'un manteniment i d'unes inversions. Aquest manteniment, diguem, del dia a dia, aquest manteniment ordinari, és aquell que normalment realitza en el seu dia a dia l'Ajuntament. I després hi ha un manteniment extraordinari que pel fet d'això, de ser extraordinari, de necessitar unes aportacions econòmiques més altes, diguem que es col·labora amb altres administracions com puguin ser la Generalitat o la Diputació. En aquest sentit, en el seu dia, en època del tripartit, va néixer la llei de barris, una llei que aquí a Terrassa va permetre fer grans inversions, va permetre renovar bona part del districte 2, en concret el barri de Can Anglada, un projecte que a dia d'avui encara no s'ha acabat. Com sabeu, estem finalitzant, s'està finalitzant la primera fase de l'esponjament, i un projecte, el de la llei de barris, també que va permetre transformar el barri de la Maurina, transformar-lo, tant un com l'altre, des d'una perspectiva, des d'una lògica urbanística, però sobretot també des d'una perspectiva social. Recordo que, ja ho he dit abans, la llei de barris la van engegar els governs tripartits, després el govern de Mas se la va carregar i l'Ajuntament de Terrassa va haver de fer front en solitari per poder acabar, finalitzar la llei de barris o els projectes, les inversions previstes a la Maurina. Actualment, el PSC en el Parlament ha reclamat reeditar en diverses ocasions aquesta llei de barris, que ens permetria, per exemple, continuar invertint, continuar millorant barris com el de Can Palet. A nivell local, el PSC de Terrassa el que demanem en aquesta proposta de resolució
és que l'equip de govern compleixi la promesa d'executar el projecte de barris sostenibles que porta en el programa de govern. A dia d'avui no hem vist encara cap acció en aquest sentit que apunti a aquest programa i de moment en les dades, en els primers esborradors que tenim del pressupost per l'any 2021 tampoc veiem que partides de manteniment o partides d'inversió a l'espai públic augmentin. Aquest seria una mica la proposta de resolució. La segona proposta de resolució fa referència a les rieres. Aquí també és una proposta, tant aquesta com l'anterior i segurament la propera, que en condicions normals no les hauríem de presentar. És a dir, estem recordant, li estem dient a l'Ajuntament, al govern en aquest cas, que faci els deures. En la qüestió de les rieres, com bé sabeu, hi va haver-hi una promesa electoral, una promesa que fins i tot l'alcalde en el seu discurs d'investidura va abanderar el fet de transformar les rieres de Terrassa. Van crear en el primer cartipàs una nova regidoria, penjant directament de presidència per situar-la en un lloc, per donar-li visibilitat i per posar-la en un lloc de sortida en relació als objectius del nou govern, però la realitat és que un any i mig després de mandat o d'inici del mandat el balanç és ben pobre. En el pressupost d'aquest 2020 s'hi van posar 15.000 euros per realitzar estudis que no s'han realitzat. Se'ns va dir que degut a la pandèmia no s'havien pogut fer aquests encàrrecs. No eren molts diners, sincerament, per un projecte com es proposava de transformar les rieres, posar una partida de 15.000 euros per estudis no donava per massa. En qualsevol cas, insisteixo, no s'ha gastat. I l'únic que sí sabem, l'única acció que s'ha fet i que encara no està aprovada és el de canviar el nom de la taula de rieres. Una acció que a dia d'avui no acabem d'entendre perquè la taula de rieres és una taula de participació que ja existia en l'anterior mandat. Actualment atorga menys participació, és a dir, en l'anterior taula de participació hi podien fins i tot participar 25 entitats o associacions de veïns, ara es limita a 7 i per tant aquesta seria l'única novetat que porta aquesta nova taula que no acabem d'entendre quina és la seva funció respecte a l'anterior. Com deia, en l'anterior mandat la taula va ser molt fructífera, en la taula es van debatre totes aquelles demandes de les associacions de veïns en relació a la neteja i el manteniment. També s'hi van adquirir molts compromisos polítics, no només municipals, sinó que també del treball de la taula va sortir, de la pressió que exercia la taula, va sortir un conveni amb l'aleshores conseller Josep Rull, un conveni de 400.000 euros que posava la Generalitat i 400.000 euros que posava l'Ajuntament, en total 800.000 euros. En va sortir també el compromís del següent conseller de Territori, el senyor Damià Calvet, d'encarregar, de redactar un pla director de manteniment de les infraestructures. I a més van sortir també tot un seguit de propostes de futur. En aquest sentit, una mica va aquesta proposta de resolució. L'equip de govern de l'anterior mandat, encapçalat per l'alcalde Alfredo Vega, en la darrera reunió de la taula de rieres vam fer una proposta d'organitzar unes jornades tècniques participatives al voltant del tema de la temàtica de les rieres. El que es buscava era una visió global, o sigui, els objectius venien a ser tenir el coneixement de diferents punts de vista de persones expertes i aglutinar visions dels tècnics, les visions polítiques i també de la ciutadania, per tal de consensuar, si més no, intentar consensuar objectius i de cara a enfocar accions de futur. Una mica el resum d'aquesta proposta de resolució vindria a ser que en relació a les rieres, el que cal sobretot és una visió global, detectar quines són les mancances i les oportunitats al voltant d'aquest àmbit i definir projectes, segurament no de grans envergadures, perquè això ja s'ha fet en el passat
i ja s'ha vist que no ha tingut recorregut, però sí que projectes de microcirurgia adaptats a les necessitats de cada àmbit. La següent proposta de resolució fa referència als autobusos, a la xarxa d'autobusos, al servei de transport públic d'autobusos de la nostra ciutat. I és que en els darrers dies hem pogut veure en les xarxes socials que l'alcalde ha promès allargar la línia 4 del barri de Can Parellada. Ens ha sorprès, no ens ha sorprès el fet de que l'alcalde hi té tot el dret a decidir si una línia pot tenir una parada més o no, però sí que ens ha sorprès el fet de que les associacions de veïns que ho havien reivindicat ja des de feia molt temps i que havien tingut diverses reunions amb els serveis tècnics tenien un informe d'aquests desaconsellant aquest allargament d'aquesta línia i la creació d'aquesta parada. Bé, les raons tècniques era que hi havia una pèrdua de velocitat comercial si s'allargava la línia i també el fet que no es donava poca cobertura poblacional. Tenint en compte que l'equip de govern, com vam veure en l'anterior ple, ha decretat una nova pròrroga en relació als autobusos i el que pretén és no gestionar de forma directa, com havia promès, sinó crear un nou contracte de serveis, el que posem sobre la taula és que no només hi havia aquesta demanda històrica de l'associació de Can Parellada, sinó que hi havia moltes altres demandes d'altres barris, d'altres entitats, n'hem comptat fins a una dotzena aproximadament, que en el seu moment i a través d'un procés participatiu que es va fer previ a la redacció dels plecs de l'anterior concessió, van quedar en el tinter. No es van poder incloure en el disseny de la xarxa de la nova concessió. En aquest nou escenari, i veient que l'alcalde té capacitat per decidir allargar una línia d'autobusos o de posar més parades en una línia, el que demanem és que això no se centri, o sigui, que es faci ben fet, que es faci a través d'un procés participatiu i que no sigui a través de demandes o de visites als barris o a través de les xarxes socials, sinó que sigui en un procés, com es va fer l'altra vegada, en què es defineixi quina és la xarxa, com ha de ser aquesta xarxa, quina cobertura ha de tenir, quantes línies, quines freqüències, i a partir d'aquí que tothom pugui jugar amb les mateixes eines i ningú tingui, cap entitat o cap associació tingui avantatges respecte a una altra. Aquestes serien una mica les propostes de resolució. Si ara teniu alguna pregunta al voltant del que ha explicat l'Alfredo i jo mateix, estem a disposició.